El que avui en dia coneixem com si ens permet tenir un espai molt alt i molt ample, va estar aquí quan això era hospital, però molta gent ha estat. Aquí i allà la Santa Creu és el punt més alt del sol. Aquí li està el sol era un top. Però l'església, a l'època de Maó, i a baix tenim pedra. I si s'hi fixen sobre la... I per acabar el pavelló van haver de buscar un nou mecenes. El nou mecenes... de dia i amb llum natural. Perquè de dia tenim més energia per operar. Que tenim allà. Tenim luz del sol. El material, la forma, el color...